Curiós que mai s'ha pogut trobar aquest aparell. El nostre temps és relatiu. Molts cops ens ofega, però ens cal que aquest temps ressoni en nosaltres. No fem coses, no consumim activitats. El temps ens hauria d'omplir. És així? Què vol dir que el temps ens crida? Avui la paraula vocació la relacionem molt amb el món professional. Metge, bomber, mestre, però cal recuperar-la al terreny personal, vital. Som cridats a. Tu ho hauries de descobrir. Aquest descobriment segurament ens farà volar més alt. El temps, aquest moment de confinament que ara estem vivint, d'incertesa, per exemple, no és una experiència individual, és comunitària. Recuperem el temps compartit, un territori comú que escolta els altres. Per últim, el meu temps és un temps compromès. Tota la meva vida està condicionada a convertir el meu temps vital a un ser per als altres. Empatia, compassió, acollida, mirada copa que acull tota la realitat, no una mirada fletxa que el que fa és atravessar-la puntualment. I acabo. El temps ens dona un espai per buscar, equivocar-nos, potser també, retrobar-nos. Deixem que sigui un espai d'autoaprenentatge. A les portes de la Pasqua, quina és la teva aposta pel teu temps? Com vols gestionar-lo?